tal? Com esteu? Jo estic indignada, molt indignada, i ara us explicaré per què. Els que em seguiu ja sabeu que estudio Filologia Catalana, i resulta que ara mateix a Filologia Catalana tenim un problema dels grossos. De fet, és un problema que ja fa temps que arrosseguem, però ara mateix s'ha accentuat. Per explicar-vos-ho bé, però us he de fer una petita introducció. Aviam, normalment la gent pensa que la gent que estudiem Filologia Catalana acabem sent professors de català. I això no és ben bé així, però sí que té molta part de veritat. Perquè més o menys el 90% de les persones que estudiem Filologia acabem ensenyament fent classes de català. Per accedir a l'ensenyament de secundària, O sigui, per ser professor d'entre primer d'ESO i segon de batxillerat, cal treure's un màster. El màster d'educació secundària, que se n'hi diu. D'aquests màsters n'hi ha de molts tipus. Hi ha el màster per ser professor de matemàtiques, el màster per ser professor de música, el màster per ser professor de plàstica i també hi ha el màster per ser professor de català. I aquí, en aquest màster, és on hi ha el problema. Resulta que des de fa temps en aquest màster hi pot accedir moltíssima gent, no només gent que estudia Filologia Catalana. Hi poden accedir historiadors, periodistes, comunicadors audiovisuals... I tot això s'ha fet perquè a Filologia Catalana ja fa anys que hi ha molt pocs alumnes. Si hi ha pocs filòlegs, hi ha poques persones que puguin ser professores de català. I això comporta que als instituts cada vegada hi falten més professors de català. Llavors van dir, com que hi ha gent que estudia carreres d'humanitats que no troba feina del que ha estudiat, doncs calla, donem-los l'oportunitat d'estudiar el màster per ser professors de català i així cobrirem totes aquestes vacants de professors de català. Però és que, clar, el més fort és que en aquest màster hi entra tothom segons la mitjana que té de la carrera que ha fet. M'explico. Passarà abans una persona que ha fet periodisme i ha tret un 8,5 que una persona que ha fet Filologia Catalana i ha tret un 7. o sigui que el sistema permet que un periodista que ha tret més bona nota en periodisme sigui professor de català abans que una persona que ha estudiat català però que ha tret una nota una miqueta més baixa. Algú m'ho explica, això? És que no pot ser, si una persona ha estudiat periodisme i ha tret un 8,5, doncs serà molt bon periodista, però no serà molt bon filòleg. És que si ara els periodistes o els comunicadors audiovisuals s'apuntessin al màster de secundària per ensenyar matemàtiques, tothom saltaria i diria: Oh, això no pot ser que els periodistes i els comunicadors audiovisuals ens ensenyen matemàtiques, no anem bé! Però això passa en el català, porta passant en el català uns quants anys i ningú diu res. Enguany el problema s'ha tornat més greu. Per què? Perquè les notes de tall per entrar als màsters de secundària per ensenyar català s'han volatitzat. Vull dir, han pujat moltíssim. O sigui, és que literalment ara mateix la nota més baixa per entrar a un màster de secundària és un 7,1 a la Universitat de Girona. La nota següent més baixa és un 7,4 a la Universitat Rovira i Virgili i la següent ja és un 7,5 a la Universitat Autònoma de Barcelona. Jo suposo que ha passat que moltíssima gent que ha estudiat periodisme, comunicació audiovisual, història, etc. han dit, calla, com que després d'això del Covid encara falten més professors a tot arreu, doncs ens apuntem al màster aquest, que així com a mínim trobarem feina segur. Clar, com més gent vol fer un màster, més puja la nota del màster. I això ha comportat que gent que ha estudiat Filologia Catalana durant 4 anys o més i que està qualificada per ensenyar llengua i literatura catalanes, ara mateix, si tenen menys d'un 7,1 de mitjana de la carrera, no poden fer el màster. I això és molt fort, la veritat. És que, repeteixo l'exemple, imagineu-vos que un periodista tragués la plaça a una persona que ha estudiat matemàtiques per ensenyar matemàtiques. No us posaríeu les mans al cap? Doncs si us posaríeu les mans al cap, sisplau, poseu-se-les també en aquest cas.